Hola, soc la Marta, soc educadora social i soc també la coordinadora del Club Social La Brúixola. El Club Social La Brúixola fa 20 anys que existeix, és una part de Salut Mental Ponent i dins de La Brúixola nosaltres treballem un oci comunitari i inclusiu. La finalitat del Club Social La Brúixola és augmentar la participació a la societat i a la comunitat a través de l'oci inclusiu. Aquí al Club Social La Brúixola nosaltres som assemblearis, això vol dir que les activitats les proposen els usuaris. Cada trimestre hi ha les votacions i els usuaris escolleixen quines activitats volen i quines activitats voten. Aquest any tenim art-teràpia, tenim teatre musical i també tenim ioga. Anteriorment també teníem d'activitats de tallerista, teníem màgia, art-teràpia i artentivament. També fem activitats esportives. Un cop al mes anem a un cine local, també aprofitem i també anem a la platja. Celebrem la castanyada, el dinar de Nadal, el berenar de Reis, l'Amigo Invisible, totes les celebracions dels usuaris, per exemple, aniversaris, despedides dels alumnes de pràctiques, aniversaris de pràctiques, també ho celebrem. Com diu el nostre lema, a La Brúixola es celebra tot. El Club Social La Brúixola va dirigit a persones majors de 35 anys i fins a 65 anys i el requisit s'ha de tindre un trastorn mental. Es necessita un informe del seu psiquiatre o psicòleg col·legiat. Si voleu fer la primera entrevista per demanar accés a La Brúixola o demanar informacions, podeu trucar al telèfon 610 266 341, que és el telèfon de La Brúixola, o bé trucar al telèfon de l'entitat, que és 973 22 10 19. T'esperem.